Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Matèria e història, Manolo Valdés. Molt bona vesprada. Estem així a la sala d'exposicions de la Casa de Cultura Marquès de González de Quirós. Anem a parlar d'aquesta exposició. Així tenim el panell explicatiu, la trajectòria de Manolo Valdés, un dels artistes valencians vius amb més projecció internacional. Aquesta és l'escultura que pertany a la col·lecció de la Fundació Bancaja, que es dona la benvinguda a aquesta exposició que es pot visitar fins al pròxim dia 12 d'octubre, si és que tenen temps i motius més que suficients. Anem a recórrer aquesta exposició amb el regidor de Cultura, Nahuel González, i amb el comissari de la pròpia exposició, Juan Bautista Peiro. Però abans volem recordar com ha anat el festival de Polisònic, que acaba de finalitzar. En su conta, el regidor de Cultura, Nahuel González. Bona vesprada, Nahuel. Bona vesprada, gràcies per estar així com sempre. Bueno, anem a parlar de l'exposició junt al comissari, però abans anem a fer aquest balanç del Festival Polisònic. Més de 1.000 persones amb les limitacions que han hagut a causa de la pandèmia de la Covid-19, però satisfacció per com ha transcorregut, no?, aquesta edició. Sí, per a l'Ajuntament de Gandia és una satisfacció que el Polisònic de l'any 2020, que semblava quasi impossible realitzar-lo farà uns mesos, hagi sigut un èxit, en qüestió de seguretat i també en qüestió d'assistència de persones, perquè parlem que s'ha esgotat les entrades de tots els dies, menys un dia que van faltar 20 entrades. Això suposa que la ciutadania de Gandia ha recolzat la cultura i ha sabut que, a pesar de les restriccions d'aforament, a pesar de que n'hi havia que estar sentat, a pesar de que ha sigut uns concerts diferents enguany, la gent ha gaudit, ha vingut i ha apostat per la cultura, que és el nostre objectiu com a ajuntament. A banda, els artistes ho han donat tot, ho han agraït moltíssim. En tots els concerts alabaven, no?, la postura de l'Ajuntament de realitzar aquests esdeveniments quan en altres ciutats estan cancel·lant, i jo crec que és un exemple a seguir per a continuar fent cultura segura, que és el que la ciutadania necessita en aquests temps tan complicats. Cultura segura, que ens ha portat esos 6 concerts de la 31 edició del Festival Polisònic, són 31 anys ja d'un festival, i a més s'ha petjat el cartell de no hi ha entrades en tots ells, no? Això demostra que continua agradant i la gent vol que arribi l'estiu per assistir al Polisònic, encara que aquesta vegada ha sigut, com dèiem, amb unes restriccions, però la gent té ganes, no hi ha entrades en tots els concerts. Efectivament, el nivell musical és molt gran. La veritat és que jo vull agrair així a Udal, no?, el tècnic de la Marquesa, que ha sigut el programador, igual que tots els treballadors que han fet possible aquesta edició, que teníem inclús que acompanyar, no?, a cada persona al seu seient, coses noves, no?, d'aquests temps de pandèmia, però que han fet que siga segur aquest festival. Els concerts han tingut molt de nivell, hi havia artistes internacionals, artistes valencians, una combinació final en una Carmen París col·laborant amb Pep Botifarra, que va vindre expressament, i en la Cris, que és un artista de Gandia. Sí. Així que ha sigut una explosió de diferents estils, des del jazz fins al funk, passant per la bossa nova i altres estils. Ha sigut una explosió de diferents cultures que en el Polisònic han tingut aquest èxit d'enguany, en el qual jo estic molt content i crec que Gandia mereixia realitzar-lo, i ara poder dir en satisfacció que les xifres ens donen la raó de que n'hi havia que apostar per cultura segura. Hi havia que apostar, però ha suposat un gran esforç. De fet, vostè com a regidor de Cultura dona l'agraïment, no?, a totes les persones que han acceptat el desenvolupament del Festival Polisònic, i a més, artistes internacionals, que la cosa estava pendent, però tot ha sigut un gran esforç per part d'artistes i organitzadors. Efectivament, sí que hi ha alguns artistes que en març i en abril, quan estàvem programant, ja van caure perquè no podien agafar un avió, però també hi havia artistes que ja estaven en l'estat espanyol, que ja estaven penxats així en la seva xira i que han agraït aquest xer, no?, ja que estaven en l'estat espanyol, en Espanya, fent aquesta xira, que el concert de Gandia no es cancel·lara i que anara endavant. A banda, el jardí de la Marquesa és un jardí espectacular per a gaudir de música, i en aquestes condicions, per una banda,
negatiu, que n'hi haga tan poca gent per l'aforament, però per altra també qui ha estat a gaudir d'un concert en unes condicions privilegiades, per dir-ho així, no? Sí. Per tant, compensa un poc la situació i jo espero que l'any que ve puguem realitzar el Polisònic com sempre, però en tot cas hem demostrat i continuarem demostrant que la cultura és més necessària que mai en aquests temps de pandèmia. 31 edició, èxit. Aconseguit, ara treballar per la 32a edició el pròxim any, que esperem, com deies, que siga amb total normalitat. Anem a continuar així en la Casa de Cultura, perquè són 20 anys de Casa de Cultura, de la Casa de la Marquesa com a lloc de cultura, i anem a fer-ho recorrent esta exposició Matèria i Història, Manolo Valdés. Seguim en este test de magazine a Telesafor. Podríem dir un magazine especial Cultura Gandia i lletres majúscules, perquè ara sí anem a veure l'exposició en una visita guiada, som afortunats, podríem dir, visita guiada a esta exposició Manolo Valdés, Matèria e Història. I ho fem de la mà del comissari d'aquesta exposició, Juan Bautista Peiró. Molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Ara farem el recorregut d'aquesta exposició i continuem amb nosaltres, Nahuel González, regidor de Cultura. Bueno, una primera pregunta abans de començar a arrencar a fer aquesta visita guiada, podríem dir. Manolo Valdés, contingut important, perquè estem parlant d'una exposició del valor no només econòmic, sinó també artístic, que és tal vegada allò important, però es podria comentar en tres generals la importància d'aquesta exposició, per què visitar-la fins al 12 d'octubre, recordem, i de quines col·leccions arriben aquestes obres? Bueno, en primer lloc, Manolo Valdés, segurament, quasi segur, per no dir segur, és l'artista valencià més important a nivell mundial. Va formar part de l'equip Crònica fins que l'any 81 va faltar Enric Solves i entonces ell va continuar en solitari. I l'equip Crònica va ser un dels grups més importants a nivell nacional, perquè van ser, per una part, introductors del pop americà, però en una vessant crítica i social peculiar i característica de l'art espanyol. Hem de recordar que en aquella època encara estàvem durant la dictadura de Franco. I, clar, en l'any 82, quan es comença la seva andadura en solitari, evidentment ja estem tots en els feliços 80, no? Ja ha arribat la democràcia, són altres temps, i la manera en la que Manolo Valdés va actualitzant, diguem, la seva poètica és després d'un discurs crític que, evidentment, ha perdut el rigor o l'exigència ètica que podia tindre en el seu moment per una exploració més pictòrica, més plàstica. De fet, mentre que l'equip Crònica, diguem, la seva ferramenta bàsica era criticar la història, barrejant la història de l'art de tots els temps en els problemes contemporanis, no? Dels anys 70, el que va fer Manolo Valdés és traslladar, deixar, diguem, a una banda la part crítica contemporània i centrar-se més en la història de la pintura. Així fem un recorregut, podríem dir, per la seva trajectòria. Ara farem, Nahuel, estem parlant de l'exposició Manolo Valdés, que coincidís amb aquests 20 anys de la Casa de la Marquesa com a lloc de cultura, que precisament divendres passat en el programa Des de l'Arxiu vam poder veure aquest fantàstic documental dels inicis, no?, de quan obrir les portes. Clar, s'ho mereix la Casa de Cultura tindre aquesta exposició Manolo Valdés en aquest 20 aniversari. Efectivament, com dia Juan Bautista, estem parlant de l'artista valencià més important del món. Aquesta exposició jo crec que serà recordada durant molt de temps, per això també vull que estigui un llarg període, fins a octubre, perquè tota la ciutat pugui gaudir-la, inclús en aquests temps. No? Estem parlant d'una exposició molt potent, en obres que tenen un valor incalculable, i que, com ha dit el comissari, representen la història també de lo que és l'art a l'estat espanyol, no? el procés, no? Per això és nom de Matèria i Història, i en aquest sentit per a l'Ajuntament de Gandia és més que un orgull que estigui així. En aquest 20 aniversari ens vam ficar com a objectiu, sobretot amb Lluís Romero, no? Que és el tècnic, fer grans exposicions, i aquesta és la més important. Cal agrair a la Fundació Bancaixa
la seva predisposició, perquè és una exposició compartida, i també al col·leccionista que ens ha cedit part de l'obra, que molta d'ella mai havia sigut exposada, és la primera vegada en la història que s'exposa, i això li dona un valor encara major, i la veritat és que la recepció està sent molt bona, està vinguent gent també turistes que es venen així, i sempre, com dic, no, en les condicions de seguretat oportunes, en un aforament adequat, tancant els banys, en una higiene prèvia obligatòria, en una persona vigilant, però tinguent una exposició d'alt nivell a Gandia que s'ho mereixien. Anem a veure. Arribarem a una de les peces, escultura, que està per primera vegada exposada, però primer es detenim, esperem en esta, perquè esta té una particularitat dins de totes les obres exposades. Quina és aquesta particularitat? Pues la particularitat és que pertany a la primera exposició individual que va fer Manolo Valdés a l'any 82. I no ho he dit abans, però n'hi ha 24 peces i a més són peces significatives, no són obra gràfica, que és una de les coses que Manolo Valdés ha explotat moltíssim, com feia l'equip crònica. En el cas d'equip crònica, el moviment en el que estaven inserts és diacrònica de la realitat, i un moviment un poc més ampli, que era estampa popular, i ahir l'obra gràfica tenia molta importància per la peculiaritat de poder repetir-se i divulgar-se, no? En aquesta exposició són tot obres originals, són obres úniques i recullen quasi 30 anys de la trajectòria de Manolo Valdés. Entonces, aquesta és la primera i encara que a lo millor siga abundar massa, sí que me pareix significatiu assenyalar com així és una obra, diguem, abstracta, vull dir, no hi ha referències figuratives clares, encara que podem veure aquesta paleta que remeteix a la famosa melena, no, de les menines, i com barreja els quadrats negres, és una al·lusió al constructivisme russo, concretament a Lisinski. El tema de la cita és algo constant tant en l'equip crònica com en Manolo Valdés, i si se doneu compte, la forma està circular, pues remeteix a una paleta de pintura, n'hi ha molta matèria, està tota la paleta de colors, i me pareix que és molt significativa d'aquest camí que va a emprendre Manolo Valdés cap a l'abstracció, cap al color i cap a la vindicació de la pintura, de la plàstica, no? Seguim fent el recorregut d'aquesta exposició. I jo voldria destacar, Nahuel, com a regidor de Cultura, estem parlant així de tindre en compte la cultura, que té en compte el context social en aquesta vessant crítica que és fonamental. La cultura és una ferramenta perfecta per a llançar aquesta actitud crítica i tindre en compte el context social. Són molts missatges. Efectivament, jo crec que el comissari ha triat un molt bon nom, no? Matèria i història, i en aquesta exposició pues, veiem l'evolució de l'artista des d'un inici, no? on tenia una postura, diguem, més reivindicativa, fins ara una postura més abstracta, i jo crec que en tot art ens trobem en un simbolisme social del moment, sí. I que això li dona una importància major, no? A banda, m'agradaria destacar una sensació que m'ha dit molta gent que ha vingut a aquesta exposició, que és que quan estàs en una exposició d'art, en aquest context de pandèmia, t'alliberes moltíssim. Vull dir, estar en aquesta sala d'exposició i observar l'art i pensar, no?, i reflexionar de forma crítica sobre la nostra història, crec que ens serveix a totes com un respir davant d'una situació difícil que estem vivint, i per això jo crec que l'aposta per l'art és molt important en aquests moments, que les exposicions estiguin obertes. Jo crec que ahir el Ministeri, no?, o els tècnics que han decidit que les exposicions puguen estar obertes han pres una bona decisió, perquè l'art és necessari sempre, i en aquests moments poder contemplar tranquil·lament una obra a vegades ens traslladen, no?, de la situació complexa que vivim. Bé, no, parlem de la cultura com a via d'alliberament, metafòricament parlant, i això així tenim una mostra. Podríem parlar molt de totes les obres, però anem a fer-ho de manera més fluida per a que es doni temps a veure bona part de l'exposició. Aquestes obres, per exemple, aquestes pertanyen a la col·lecció particular, que hem dit que està Fundació Bancaixa i col·lecció particular, també són trets identificatius de Manolo Valdés. Sí, aquestes ja són obres de finals dels 90 i se corresponen, diguem, al seu estil més característic, no? La presència femenina, que és com el cànon de bellesa, no? I concretament el retrat, no? I així es veu també molt bé com aquest ús del collage ho porta a un nivell molt material, o sigui, realment
són teles que estan cosides, o sigui, el col·lage, no vull quedar-me per les rames, però el col·lage, el seu joc fonamental és que fundeix un poc la realitat en la representació, no? I en aquest cas ell ho porta a un terreny molt, molt material, inclús en alguns elements conjuga el fons, que és molt evident quasi sempre, no? La matèria, el material del fons, en la matèria pictòrica, per exemple, la figura de la dreta es veu perfectament, aquests apelotonaments de pintura, no? Molt forts, que a més sempre és un blau que fa referència a Yves Klein, que és un artista també molt important dels anys 70, perquè Manolo Valdés el que fa d'alguna manera és integrar la figuració crítica pròpia de la seva època, de l'art pop, en l'informalisme i en l'art abstracte que van sorgir també a nivell mundial, no? Llavors, juga ahí en aquesta fusió i aquesta confusió i aquesta identificació entre l'abstracció matèrica, anem a dir així, i gestual, i la figuració que remitís sempre a obres o artistes icònics, bé de la història de l'art espanyol, com Velázquez és el, diguem, el més important, o Picasso, o altres com Matisse, no? O sigui, n'hi ha molt de Matisse en l'ús del color. Seguim nosaltres en aquesta exposició, Manolo Valdés, Matèria i Història, que recordem, fins al dia 12 d'octubre es pot visitar, ací n'hi ha més de la col·lecció particular Retrat de Dona, i ací ja canviem, no?, un poc en quant a contingut, continuem en la col·lecció particular, esta ja és una configuració diferent, no?, de la que acabem de veure. Sí, perquè així correspon, Manolo Valdés es trasllada a viure a Nova York a finals dels 80, i diguem que aquestes obres entronquen en la poètica pop, però ja en el seu llenguatge, diguem, plàstic característic. Llavors, el pop, una de les seues constants era l'utilització d'elements quotidians, doncs, el paradigma és Warhol, no?, i les caixes, sí, de botes de sopa Campbell's o la lat, o el paquet de detergente Brillo, no sé què, no? I en aquest cas, pues, ell incideix en aquest ús de lo quotidià, però que és una bolsa de compra, però no és una bolsa qualsevol, és una bolsa d'un museu, no? Un dels museus més importants del món. Entonces, sempre està barrejant lo quotidià, lo anecdòtic, la matèria que se poden trobar en qualsevol part, en les referències a la història de l'art i de la cultura. Seguim nosaltres, perquè ara, si anem així, tornem a la part central, sí que veiem, així darrere d'on està el nostre company Paco, escultures, perquè així hi ha el que estem veient, quadres, pintura, però escultures. Clar, les menines són la part principal, podríem dir, d'esta exposició. Així veiem una d'elles, però tal vegada la que podríem parlar-ne és, ho dèiem abans, la primera obra que és exposada, no? En aquest cas, parlem també de la menina, però en una altra configuració material completament diferent, com és aquesta que anem a veure ara mateix. Així estrenem en Gandia aquesta obra? Sí, es pot dir que és primícia mundial. És la primera vegada que s'exposa aquesta peça al públic. És una reina mariana, feta en làmina de plata, no? I en lo qual ahí tornem a jugar ese interès per la matèria, no? En este cas una matèria d'un metal noble, no? És la matèria com, entre cometes, per una part elevada a una certa sofisticació, però al mateix temps una matèria maltratada, perquè està feta, com se pot veure, sobretot en la part del cap i de més, aporreada, no? O sigui, a martellades, sí. I juga d'una manera molt clara, també les làmines remeteixen al paper, no? al periòdic, no? Els primers col·lages estaven fets a base de retalls de paper de periòdic, a les fulles, però en aquest cas són fulles de metal, que van també ajustant-se i corresponent-se a la forma, diguem, arquetípica, les menines segur són les obres més conegudes, no sols les de Velázquez, sinó també de Manolo Valdés, sí. Cada un en el seu estil. I entonces, aquestes obres, pues, en l'exposició n'hi ha molta insistència en repetir, per exemple, les menines n'hi ha una, dos, tres, cinc distintes, sí. I cada una és d'una matèria distinta. Esta és de plata, la negra
que hem vist abans era de marbre, hi ha una altra de marbre, no, de fundició, hi ha una de marbre també i dos de fusta. Ah, ara veurem la de fusta, que està allà al fons. Clar, Nahuel, amb aquesta exposició estem posant el llistó molt alt a la Casa de la Marquesa, a la Casa de Cultura, per al que és el que resta aquesta celebració dels 20 anys, però suposa que satisfacció absoluta en veure aquestes obres i el que dèiem, està en concret, que les tenim així al públic en Gandhi. Això és el llistó molt alt. Sí, jo crec que és la mostra clara, no?, de que en voluntat i treball podem convertir Gandia en un referent en exposicions i podem portar exposicions de nivell internacional i que tenen un simbolisme molt important per a la gent que li agrada l'art a Gandia i també per al turisme i altres sectors que necessiten, no?, d'aquesta revitalització. I per tant és un orgull, la veritat és que és un plaer. Jo crec que les menines, bueno, també demostren, no?, aquesta part multidisciplinar de Manolo Valdés, no?, de que ens trobem així diverses formes d'art, no?, i diverses formes, i en aquest cas la veritat és que a mi m'encanta. La de fusta és de veres que és la meva preferida, però aquesta, jo crec que el simbolisme de que ho hagi fet en plata és molt gran i li dona un valor afegit, no? Que la primera vegada en la història que siga exposada estiga a Gandia, jo crec que a tot gandiense ens alegra moltíssim. Pues anem directament, perquè tenim en este raconet de la sala d'exposicions, al fons, esa menina de fusta, que deia Nahuel que era la seva preferida, amb el respecte de la resta. Continuem, recordem, fins al 12 d'octubre està aquesta exposició que fa este repàs a la trajectòria de Manolo Valdés. Al fons tenim la menina de fusta, que dèiem, que és el plantejament també diferent de la mateixa, del mateix objecte, però en una visió completament diferent. I és fantàstic els detalls. Bueno, jo sí, voldria fer una reflexió perquè ha sortit un parell de vegades, no?, és el tema del valor, no? Sí. I com moltes vegades, i més en la societat en la que vivim, fem un excessiu èmfasis en el valor econòmic. Aquestes obres són obres econòmicament costoses i valuoses, però jo crec que el principal valor de les obres d'art és el valor simbòlic. I de fet, jo crec que aquestes peces acaben adquirint aquest valor econòmic perquè d'alguna manera conciten i condensen un valor simbòlic que és reconeixible per tots, no? Pensem en la Gioconda, no?, de Leonardo. O sigui, ahí el valor de, si es tinguera que posar a la venda d'aquesta obra, és incalculable. Per què? Perquè ha adquirit una dimensió simbòlica que és ja universal. No? Sí, pues, com el Guernica també. O el Guernica de Picasso. No? Entonces, en el cas de Manolo Valdés i concretament les menines, jo crec que d'alguna manera es situen ja en una esfera que no és sols la econòmica, sinó sobretot també la simbòlica. Per afegir un detall de la importància de Manolo Valdés, ell en l'any 2000 o 2000 i poquet vas posar en el Guggenheim de Bilbao, no? Sí. Pues n'hi ha molts pocs artistes espanyols vius que hagin exposat allí. Vull dir, això també te dona un poc la mesura del seu reconeixement mundial, internacional, no? Bueno, veiem, este nomenant el Guggenheim de Bilbao i ara el tenim així a la Casa de Cultura de Gandia fins al 12 d'octubre. Anem a tornar perquè el mateix estil que aquesta obra que tenim així darrere, tenim esta d'ací que també és diferent al que és el que es proposa respecte al que estem veient. Sí, aquesta part, com que és una xicoteta sala dins de la sala, diguem que em vaig centrar un poc en lo que és el títol principal de l'exposició, no? El tema de la matèria. No? Entonces, així tots són, els colors són naturals, anem a dir així, l'ocre que veiem ahir és el barniz de l'oli, no? Hi ha parafina, que apenes es veu, n'hi ha una part que té un cert relleu, i aquesta obra, igual que l'anterior, que està enfront, que és una, està inspirada en la Venus de Durero, aquest és un quadre renaixentista, són del mateix any, són de la mateixa sèrie, són de l'any 92, i bueno, pues, jo crec que el muntatge, un comissari deu de tractar de que dialoguen les peces entre si i que d'alguna manera vagin aportant un cert sentit, una lectura més enllà de l'obra en si. Llavors, així, l'ús que fa, pues, del dibuix, del collage, de la matèria,
és absolutament paradigmàtic del seu estil. Ho ha posat fàcil aquesta sala d'exposició per organitzar aquesta mostra? Per supost, aquesta sala és fantàstica, l'altura, la disposició, el joc que donen els murs, inclús, per exemple, si hi ha una porta i normalment tenen este teló, pues, el teló és un element molt, molt barroc, no? Entonces, hem aprofitat per a ubicar aquestes dues menines que són com germanes, no? en escala i tamany, i diferents en la textura, en el material, en l'acabat. Anem a dir, bueno, que quede ben clar que estem veient ara, estan totes les llums enceses per a poder veure en aquest moment, fer el recorregut tranquil·lament, però, Nahuel, sí, la sala d'exposicions disposa d'un enllumenat molt més íntim i agradable per poder veure i disfrutar de l'exposició. Efectivament, quan ve una exposició nosaltres ens adaptem, en aquest cas que el comissari demana, no? I en aquest cas la il·luminació està feta a postes i adaptada igual que la llum, igual que a vegades es juguen ombres o en el que es demane, per a que l'obra es pugui visibilitzar de forma la més adequada possible i en el context millor possible, no? Com diu el comissari, les pròpies cortines, se juguen els elements, i la veritat és que tota la gent que ve a exposar així o els comissaris que porten exposicions del nivell com aquesta diuen que és una sala que té unes condicions molt propenses per a fer molt bones exposicions, i jo crec que la de Manolo Valdés passarà a la història de Gandia com una de les més interessants que hem tingut. És que hi ha pocs minuts per anar rematant ja aquest programa. Avancem per a fer la recta final d'aquesta exposició, però els convidem que assistisquen fins al 12 d'octubre. Poden visitar aquesta exposició a la Casa de Cultura de Gandia. I ens anem, esta també crida l'atenció, almenys per el tamany. Esta, esperem en esta d'ací. Esta, quina particularitat? Esta també és de col·lecció particular. Sí, esta té la particularitat, està just enfront de l'altra, que és la primera, esta és quasi de l'any 99 o 2000, no recordo exactament, i seguint una peça ja d'unes dates on no treballa tant Manolo Valdés el tema del collage, sinó un collage molt matèric, així com que torna un poc arrere i hi ha un ús del collage com feia en anys darrere, no? I és una menina, però ahí es veu a la dreta. Hi ha incorporat un dibuix, n'hi ha làmines, n'hi ha dibuixos originals, n'hi ha fotografies, n'hi ha cartes de veritat. Entonces, està la menina tractada a partir dels dos referents bàsics, el creador original, que és Velázquez, i el que va fer una sèrie molt coneguda, que és Picasso, no? I entonces, diguem que el joc de la cita i de la versió i de la sèrie, que és algo molt característic del treball de Manolo Valdés, pues, està com molt condensat en esta obra plena de guinyos, de referències, de cites, de ironies, no? Sí. Les cartes, el joc, l'atzar, que en el cas de Manolo Valdés és un atzar sempre assumit i integrat dins del seu discurs, que està molt, molt pensat i molt meditat. No, que tot té una raó de ser, no està col·locat tot al llibre albedrío. Ara sí, anem a acabar ja de forma ràpida, perquè hi ha moltes obres i algunes de grans dimensions, com puga ser esta d'ací, que esta pertany a la col·lecció de la Fundació Bancaixa. Sí, esta és una de les obres, diguem, canòniques, no? de Manolo Valdés. És una obra de perfil que remitix a una obra renacentista, situada de perfil, i els dos els elements que hem parlat sempre de la matèria, del fons, de la tela pràcticament nueta, després el gest de la matèria pictòrica es veu molt bé en el perfil, i sobretot en la cal·ligrafia també, de lo que se suposa és com la redecilla esta que poden portar en el cabell o el que siga, no? Entonces, hi ha un joc de figuració, però figuració portada a un límit d'abstracció matèrica molt, molt singular i molt peculiar i molt representat. Doncs pues ja coneixem tota l'explicació. Ha estat un luxe, no?, esta visita. Ja per a rematar, jo voldria, Nahuel González, com a regidor de Cultura, després de conèixer totes les explicacions tècniques i la raó de ser de cadascuna de les obres, que convidar a la gent que fins al 12 d'octubre, perquè temps hi ha, 12 d'octubre, hi ha temps. Per què?
i que vinguin així a visitar aquesta exposició? Bueno, jo convido a tota la gent de Gandia, principalment, a vindre, també a la gent de la comarca i a la gent i als que venen a visitar Gandia, perquè l'art és una forma de, en aquestes èpoques, com he dit abans, de refugiar-nos i d'extraure'ns dels problemes i en aquest cas d'aprendre el que és la nostra història, la nostra vida, i a banda de contemplar de forma inclús un poc hedonista, en el bon sentit de la paraula, la bellesa, no? Per tant, així, quan entrem, cada quadre té la seva particularitat. Com ha dit el comissari, és una part de la història de l'art i jo crec que és fonamental saber que la història de l'art va acompanyada a la nostra història com a societat. I en aquest sentit, recordar que és una exposició gratuïta, que la gent pot vindre en horari d'apertura de la Casa de la Cultura a gaudir-la, i estem segurs que tots els que vinguin van a disfrutar de l'art i que anem a continuar fent que cada exposició siga molt especial com aquesta. I bueno, per últim, agrair al comissari sobretot i a la gent que ha fet possible aquesta exposició i a vosaltres per estar així la predisposició a potenciar la cultura que en aquesta època fa molta falta. De cultura segura en estos temps que corren. Nahuel González com a regidor de Cultura, Juan Bautista Peiró com a comissari d'aquesta magnífica exposició. Moltíssimes gràcies per aquesta visita. Gràcies a vosaltres. Fins una pròxima, Nahuel. Fins la propera, moltes gràcies. Ja saben, fins al 12 d'octubre podem visitar aquesta magnífica exposició Matèria i Història Manolo Valdés, amb la qual es vol celebrar, per tot lo grande que diem, els 20 anys de la Casa de Cultura, de la Casa de la Marquesa com a lloc de cultura. Ja saben, aquesta exposició, Manolo Valdés, es espera. Fins al pròxim magazín. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.